Bé, la difusió científica és un element fonamental pels investigadors i en aquest sentit hi ha fonamentalment dues vies. Una és la publicació científica, el que són llibres, el que són articles de recerca, i una altra és la via dels congressos. Aquesta és una via fonamental, donat que els investigadors tenim un feedback directe i per tant és de gran rellevància. En aquest sentit, és important tenir clar que pels investigadors és molt important l'organització de congressos des de les universitats, més que no pas aquella organització que està feta per grans empreses o corporacions, sempre i quan la magnitud de l'event ho permeti. En aquest sentit, és important mencionar que l'organització d'un congrés a la pròpia universitat dona un valor afegit per la visibilitat que dona a la universitat en primer lloc, però també i sobretot al grup o centre organitzador. Tenim unes grans possibilitats per organitzar congressos a la pròpia universitat, on estem en un campus universitari, també amb edificis que pertanyen a la universitat i que poden trobar-se a la ciutat de Barcelona, com és per exemple el cas de la Casa Convalescència. És molt important el suport que dona l'Agència d'Activitats i Congressos, d'Organització d'Activitats i Congressos de l'Autònoma. Com a exemple, nosaltres hem organitzat diversos events on hem tingut suport des del punt de vista de la identificació del local per organitzar el congrés, dels mecanismes de transport que es requereixen per moure els congressistes, el que és el suport amb tot el que és la preparació del logo, de la imatge gràfica del congrés, etc. Per tant, la meva conclusió en aquest sentit ha estat molt positiva per l'experiència que he tingut amb l'Agència d'Organització d'Activitats i de Congressos.